El cas també. Fins aquí aquesta mostra de lluïment de l'exposició de bestiari festiu d'enguany, però ara remuntarem el Cercavila amb totes les festes que han participat i els convidem a tots que ens acompanyeu en aquesta desfilada fins al Palau de la Virreina, pel carrer Ferran i fins a la Rambla. Us convidem que ens acompanyeu a tots vosaltres, el públic participant també, en aquest Cercavila festiu. Agraïm la participació de tots, públic i sobretot a les colles que han vingut de fora, la Dona d'Aigua de Bellvei, la Carpa Farina i el Corró de Vilanova i la Geltrú, la Carpetera de Martorell, el Moll de Vallmoll, el Dofí del Cascantí i l'Armella del Barri Gòtic. Endavant i tots a la Cercavila. Moltes gràcies i bones festes de Santa Eulàlia.